Moments, coneixerem totes les llegendes que s'amaguen al far de Cap de Pere i és que hi anirem, perquè estem a les portes de l'hivern, però fa una temperatura extraordinària, ideal per sortir d'excursió per les nostres illes. Per això avui mon anirem a l'extrem més oriental de l'illa de Mallorca. I com sempre agafam motxilla, mos calçam les botes amb el nostre guia cultural de Fita Fita, Joan Carles Palos, com estàs? Molt bé, encantat de ser aquí, d'aquesta setmana tan nadalenca. És que ja estem aquí, Nadal ja és aquí, eh? Ja és aquí de vora, és aquí de vora. Bé, mon anam a l'estrem més oriental, d'aquí uns moments serem en l'espart de Cap de Pere, però realment mon anam, Cap de Pere, Cala Ratjada, serà un poc aquesta zona que visitarem avui. Sí, mon anam a l'estrem més oriental de l'illa de Mallorca, a Cap de Pere i a Cala Ratjada, precisament, per fer aquest itinerari, un itinerari que mordurà de Cala Ratjada fins a l'espart. Cap de Pere, hem de dir, és el lloc, si no m'equivoc, des de Cala Ratjada, que vam sortir el primer sol. Aquí a Mallorca. El primer sol tant que fins i tot els hotelers de la zona ho agafaren com a marca turística, First Sun. Clar. I en aquestes fires turístiques de Londres i d'Alemanya, també de Berlín, s'oferien, i encara ara existeix aquesta marca First Sun. És veres, el primer sol. Mira, no només el sol, crec que també si fa bon temps podem arribar fins i tot a veure Menorca. Bueno, fins i tot et contaré que com a anècdota hi va haver una entitat bancària que quan va tancar en els usuaris de Ciutadella els hi donava com a oficina més propera la de Cala Ratjada. Ja m'ho diràs. Vinc d'agafar un vaixell per treure del pes. Sí, està a 37,5 quilòmetres del Cap d'Artruig, que seria la connexió més pròxima entre Mallorca i Menorca. Vinc jo més en fora que aquí. Fan més quilòmetres tu per venir aquí que no embarca. Has de travessar el canal. De fet, no de vegades, és un lloc que, jo t'ho dic, menorquins i mallorquins gairebé mos poden saludar amb sa mà. Puntura molt veuríem. Sí. Anem amb sa... És que fins i tot jo, per anar a Cap de Pere, faig més quilòmetres que Cap de Pere està de Menorca. Perquè vegem ses distàncies. Tenim aquesta ruta, mos has proposat aquest recorregut, aquest itinerari, des d'on partiríem, Joan Carles? Bueno, partim de Cala Ratjada, que és un d'aquests llogarets de pescadors antics, no?, com la Pedruscada i com també Son Moll, que estan molt a prop, que han esdevingut també zona turística. De Cala Ratjada, mon anam cap a l'esport i d'esport que fam el passeig de les àmfores. El passeig de les àmfores mos trobarem al racó de les àmfores d'Armand, que és una escultura amb àncores incrustades una en l'altra. És bona d'identificar. És molt bona d'identificar perquè, a més, el seu autor, que és Armand Pierre Fernández, va vendre. Aquesta peça forma part de la col·lecció Bartomeu Marc Cervera, no? Perquè, de fet, la Torre Cega, que és allà on mos situam tan a prop, el racó de les àncores, que les cultures de 1984-85, que és quan se situen els passeigs, no? I la Torre Cega era una antiga torre de vigilància que en 1916 se convertí en la residència de la família Marc Cervera, no? Perquè, a més, doña Leonor Cervera Melis era gavellina, no? I això va condicionar que també don Joan Marc fes aquí la seva residència. D'aquí m'on anem a Calegat, seguint el passeig, és un itinerari molt senzill. Ha de ser bo de fer també vorera a la mà. I molt agradable. Per això. Molt agradable, perquè si agafem un dia d'ara, d'hivern, nadalenc, que fa... Aquest hivern que tenim un guany, que ara l'encetant demà, ja veurem. Que no sabem què posar-nos. Ja tenc el canvi d'armari, allò de work in progress, que no acaba de ser ni una cosa ni l'altra. De Calegat, seguim el passeig, i de cop i volta aquest passeig mos desapareix, pegam damunt les roques i ja pràcticament anam a enllaçar un tirany que mos durà fins a l'esfar de Cap de Pere i d'aquí a la torre esbocada que la tenim, res, a 5 minuts d'esfar. En total, una ruta que són 3 quilòmetres, una horeta, bones vistes... Antònia. Aquesta m'ha agradat. Aquí sí. Aquesta sí, Joan Carles, però clar... Anotada com a propòsit de Cap d'Any, eh? I veiem també que ho podríem fer, per exemple, amb la família, com la proposta també que mos dius, perquè és relativament senzill. És molt senzill, eh? I a més,
per anar amb infants, com que són 110 metres de... 120 de desnivell, perdó, 110 són l'altitud màxima, 120 de nivell acumulat. És ideal, perquè no se cansen, és entretinguda, cada instant hi ha una cosa diferent. Estem ubicats damunt del mapa, Joan Carles, però per conèixer més a fons aquest espai, el visitam amb el filòleg Joan Cavalgante, gavellí de Soc Arrel i expert guia muntanyenc, i també amb l'historiador local i president de l'Associació Cultural Cap Vermell, Josep Terrassa. Mireu totes les curiositats, totes les històries, les llegendes que mos han explicat. Això que veus aquí és el far de Cap de Pere, i és que avui hem vingut a fer una petita ruta senderista per aquí, per aquesta zona. I és per això que hem convidat en Joan Cavalgante perquè ens expliqui tot un poquet, tots els secrets que amaguen aquesta zona. Joan Cavalgante, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé, moltes gràcies per ser. Gràcies per atendre-nos. De res, clar, explica'm-nos un poquet, perquè això és terra de conquestes i amaga bastant de secrets. Conta'm-nos un poquet la importància que pren aquest far de Cap de Pere. Bé, aquest far és, diguem, la part més oriental de l'illa, i aquí comença, diguem, l'inici d'allò que és la població de Cala Ratllada, no? Cala Ratllada com a poble de pescadors, i aquí, diguem, que la carretera arriba fins aquí. És un dels pocs fars habitats que hi ha, i és el que, diguem, domina la part del canal de Menorca, on hi ha tot el far del Truig, diguem, a l'altra banda, i... Clar, i és que dirien que és que està, entre cometes, a més pròxim a Menorca, d'alguna manera. Sí, dirien que sí, no? Quasi veïnats som. Clar, és que allà en el fondo crec que no s'aprecia molt bé, però se veu Menorca, però Joan, ara, per exemple, sí que tens un parell de versos que mos has preparat, que has escrit tu, no? Sí, sí. Així mos podria llegir una miqueta... I tant. Escolta'm. D'acord. Oració del far de Cap de Pere. Far que enlluernau d'en fora aquesta llar, sóc el capità que per nocte a tavernes d'ampolles ornades amb peixos de llata. Far o dona, traieu el mapa de les rutes de l'oblit, aquesta nit il·luminada d'estrelles que estotjau dintre la carcassa. Fantàstic, Joan, mos ha encantat. Moltíssimes gràcies, gràcies per aquest petit recital. Però si t'apareix, anem a continuar la nostra ruta i anem a veure la Torre Arbocada. De mi. I anem cap allà. I demanem, Joan, clar, ara venim fins en aquest punt, sí, mos pots explicar ràpidament un poc què és el que veurem ara a la Torre Arbocada? Bé, ara estem a un desnivell de 58 metres de mar. Ja n'hi ha, oh? Ja n'hi ha, sí. I anem en direcció a la Torre Arbocada, que és una torre de meitat del segle XVIII. I bé, en teoria era una torre que ja el 1793 ja s'esmentava que convendria reconstruir-la i ha aguantat fins ara, però està, diguem, en una zona ja delicada. Pot degradar, pot ser... Exacte. Hi ha diferents entitats, com el Cap Vermell i Arca, que han esmentat aquesta deficiència, no? I és una torre... Si t'apareix, ho anem a veure ara mateix i mos ho mostres quan siguem allà in situ. Perfecte. Fantàstic. I d'ara, com podeu veure aquí darrere meu, som a la Torre Arbocada, però és que sí que és vera que aquesta part està un poc millor, però per darrere està mig derrocada, però per això li volem demanar a en Joan. Joan, per què se li diu la Torre Arbocada en aquest monument? Bé, aquí hi ha una anècdota molt interessant, que és la de l'almirall Cochaure, que va estar aquí amb una fragata anglesa, i des d'aquesta torre se li varen fer dues canonades, i després ell va respondre amb una... va enviar una petita comitiva amb la particularitat que duien fures, i per un descanal de ventilació varen mollar una fura amb una herba seca encesa, i com que va ja espolvorir, va esclatar tota la torre. Mare meva. I això va ser dia 22 d'abril de 1808. Clar, i és que això és una història fascinant, però sí que veiem que aquí de vora de la torre tenim una espècie de caseta. Clar, això m'has contat abans que seria una espècie d'enclavament estratègic, no? És a dir, d'aquí se vigilava tota la costa de Menorca, era. Esclar, aquí a partir de la Guerra Civil hi va haver un destacament, diguem, falangista que va decidir estar aquí per poder vigilar tot el que era la part costanera de l'illa, no? Penseu que a l'època, durant la Guerra Civil, se varen formar aquests petits destacaments i bé, conjuntament aquí en la torre hi trobam aquesta caseta.
Fantàstic, Joan. I ara, si t'apareix, anem a la següent aturada, que m'hauries de recordar quina és. Anant cap a la Torre Cega. Idò, si t'apareix, anant cap allà i mos contes un poc més. Perfecte. Gràcies, Joan, anant cap allà. I ara nosaltres acabam la nostra ruta senderista en aquest punt, perquè Joan, aquí al nostre darrere, per on veure la Torre Cega. Això ja és un poc més de nivell, perquè això era, diguem, bé, era propietat del banquer Joan Marc, no? Sí, bé, era de Leonor Cervera i en Joan Marc, i és una torre que se li diu Cega precisament perquè si les altres sí que veien, aquesta, diguem que era pensada per vigilar la mar. I és una torre que se li va recomanar arquitectònicament a l'arquitecte Reinés, que la va projectar l'any 1915 i el 1917 va estar acabada. I és una, és de tipus regionalista i té una gran escalinata, i aquí hi ha hagut grans obres a nivell pintura, escultura, a nivell internacional. És a dir, aquí ha vengut gent de Nova York per poder veure una obra en el Palau d'en Marc. I pot pensar, és que, clar, Marc, diguem, no només, eres l'amo d'aquesta casa, però clar, aquí a Cap de Pere va tenir una importància bastant important, del Marc en el principi, no? Sí, és clar. El matrimoni Cervera-Marc ha marcat allò que és el poble de Cala Ratllada i Cap de Pere per les figures que eren en dos. Fins ara. I de Joan, moltíssimes gràcies primer de tot per atendre'ns 5 dies i després també gràcies per il·lustrar-nos un poc més sobre la història de Mallorca, així que quedes convidat a tornar quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I de companys, ja ho heu vist, això és el que ens ha contat en Joan sobre aquesta petita ruta que hem fet per aquí, per Cap de Pere, i us deixem amb aquesta imatge fantàstica d'aquest paisatge perquè el pugueu disfrutar i esperem que el pugueu visitar ben aviat.